Actualment em dedico a muntar domos geodèsics en general. Hi ha clients que em truquen directament a mi, muntem domos tant de fusta com de ferro, o si no són altres empreses que tenen cúpules i llavors muntem els seus domos amb tot un equip de muntadors que recullo i anem a diferents destinacions. Per mi, un domo geodèsic és una construcció en forma de cúpula, formada a base de triangles, amb una gran resistència estructural, que et permet fer una sala diàfana per tot tipus d'usos. Bé, en aquests moments, en aquest domo, em trobo en el procés que ja el tinc impermeabilitzat, l'estructura feta, cobert, vidres, i en aquest moment el que estem ficant és la capa d'aïllant i la segona cobertura de fusta interior. Ja és com si diguéssim l'acabat final del domo. Jo penso que en cosa d'un mes o així podem tindre ja el domo que l'hem construït amb la idea de que la gent el pugui veure i sigui el domo pilot, perquè ens doni més feina. Ara mateix ens trobem en el procés d'aïllar el domo tèrmicament. El tenim impermeabilitzat per fora i el que estem fent és posant un aïllant tèrmic a la part interior i cobrint-ho amb triangles prèviament pintats amb pintura. El Jordi petit potser era dels 3 fills que hem tingut el més tranquil i el que, entre cometes pels pares, el que es portava millor. De seguida va marxar, es va independitzar de casa i la seva manera de ser és molt interior, no explica mai massa les coses, els hi hem d'anar endivinant. Hola. Bon dia. Ja és hora, El Liu. Actualment l'equip d'espais geodèsics està format per 3 persones, que és la meva companya i un amic soci, que és qui domina més el ferro i el tema de la jardineria. Jo em dedico més a la fusta i la meva companya és la part creativa i artística. Compra. Així de patis és un projecte que tenim entre el Jordi, l'Ot i jo, i el que ens dediquem és a fer estructures geodèsiques naturalitzades per patis d'escoles. Anem per les escoles i intentem renaturalitzar els patis. El company justament és jardiner de tota la vida i té més una visió de paisatgista i fem dissenys de jardins, al mateix temps hi posem les cúpules. Tot això relacionat amb que la meva companya també és especialista en joc i art, formem un equip que ara és interessant perquè hi ha un moviment de canvi a les escoles i estem aportant nous projectes. La proposta d'Eixida va sortir d'un projecte primer que li va sortir justament al company, a l'Ot, que era de fer un jardí molt gran per un client, un jardí privat, al que li va voler instal·lar un domo molt maco que tenim fet de vidre. I a partir d'aquí vam començar a fer relació i vam pensar que podíem fer un bon conjunt, ell aportant la part de jardineria i jo d'estructures. I llavors, comentant-ho amb la meva dona, va dir que ella tenia accés a les escoles i vam dir, seria un bon equip intentar fer això. El Jordi el vaig conèixer fa més de 20 anys, quan estudiàvem a Barcelona. Ell estudiava circ, jo estudiava Belles Arts, i ens vam conèixer al tren. Quan no ho sé, perquè fa una pila d'anys i ens vam conèixer en un àmbit que no té res a veure, que és el del circ, perquè els dos fèiem circ i ens vam conèixer per aquí a Valls.
Doncs amb la faceta més de circ, amb el Jordi, clar, va ser la manera en què ens vam conèixer, perquè actuàvem tots dos en grups de circ i així. I bueno, simplement va ser una amistat, però que no teníem tant de contacte, i més endavant ens vam trobar a la Circoteca de Valls i doncs, bueno, vam començar com ell com a professor i jo com a alumne anys més tard. La meva història amb el circ comença des de ben jovenet. Amb els amics començàvem amb els diàbolos, amb els monocicles, doncs a la canonja, sense més. Simplement doncs, ens agradava provar coses diferents, no érem d'anar darrere la pilota. Hi havia uns nois que jugaven a la pilota i uns altres que fèiem coses diferents. I aquí va començar, que vaig agafar l'interès i cada vegada ens donàvem compte que ens tornàvem bons. Realment llavors no hi havia l'internet que hi havia ara, érem molt més autodidactes i això ens feia que m'aixecàvem i fèiem moltes hores. Tant va ser així que quan vaig acabar els estudis bàsics vaig decidir anar-me'n a l'Escola de Circ a Barcelona directament. Cap al 2000, quan va deixar d'estudiar, doncs llavors va dir que volia anar a ampliar coneixements d'això de circ i se'n va anar a l'Escola de Nou Barris a Barcelona i doncs va passar allí 3 anys. 3 o 4 anys. Després d'acabar l'etapa a l'Escola de Circ Rogelio Rivel, a Barcelona, vaig estar treballant en una companyia del Teatre Lliure. La companyia es deia Monticia. Quan vam acabar tota la gira que havíem preparat, el pallasso principal, el Monti, juntament amb un altre company meu i jo, vam anar a treballar al Circ Relull, a Noruega. Allí vam estar fent des de Mossos de pista, actuant, ajudant, muntant carpes, ho vam fer absolutament tot. Fins al punt que allí vam veure bé com era una carpa i com es transportava una carpa, això era el més important. Quan jo després, al cap d'uns anys, vaig estar en Passabarret i em van dir que volien moure carpa, i per mi se'm ficaven les mans al cap. Ningú tenia carnets, ningú conduïa camions, ningú... I llavors vam dir, hem de buscar un altre sistema, volem carpes, però que siguin més pràctiques, més mòbils. El Jordi el vam conèixer fent circ, fent malabars. O sigui, el vam conèixer per això, perquè sabíem que a la canonja hi havia algú que feia malabars i ens hi vam plantar allà i érem joves, anàvem als bars i anàvem als llocs. Sempre d'entrar als bars es quedàvem fora fent malabars i llavors vam coincidir i el vam anar a replegar directament. O sigui, el vam anar a caçar, el vam conèixer per això i el vam portar cap aquí. Jo el Jordi el vaig conèixer el 2001. Jo el 2001 va ser quan vaig conèixer la companyia Passabarret, vaig conèixer la Dèlia, i ella ja estava, és la fundadora de la companyia, i ella ja treballava, el Jordi ja treballava a Passabarret. Bé, els meus inicis a Passabarret van començar cap a l'any 2000 i va ser amb coincidències que jo ja estava estudiant a l'Escola de Circ de Barcelona i vaig conèixer un noi que just plegava de la companyia Passabarret i em va dir si volia entrar a la companyia per formar-ne part. I a partir de llavors ja vaig engegar el projecte. L'entrada del Jordi a la companyia, que va ser sobre el 2000, ja en actiu des del 2001, no? Del 2000 va ser més assajos, però ell ha sigut testimoni de la transformació de la companyia. És a dir, ell encara va entrar quan estaven els fundadors, que això, la companyia funciona des del 95, i ell va ser el primer no fundador que va entrar, i d'ençà de la seva entrada va haver uns canvis estructurals en quant al personal i vam començar a treballar-hi gent externa. Deixeu-me interrompre aquí, val? És una cosa clàssica. A mi m'agrada molt mirar la cara del públic, val? I aquí vosaltres, d'alguna manera o altra, m'esteu dient esto lo hace cualquier matau. Així, no és veritat. El Jordi sempre ha sigut molt tècnic, el Jordi sempre li ha agradat molt la tècnica, no? I era potser molt
digue-li tossut, o molt, no? Que li agradava que li sortissin les coses, no? Sí, recordo que era molt tècnic i manetes, que és el que li ha quedat una miqueta, no? És a dir, que qualsevol cosa que s'espatllava, que s'havia d'arreglar o no sé què, doncs sempre allà estava ell intentant arreglar, solucionar, si s'havia de posar un terra, si s'havia de qualsevol cosa, ell era l'apanyau, aquest el Chico Pato, i apanyat. Diguem-ne que actuar el Jordi sempre l'ha perseguit. És a dir, és una víctima escènica, no? Però el Jordi sí que és cert que allà on millor s'ha trobat sempre ha estat en els oficis més tècnics, és a dir, estar darrere, a la producció i sobretot a la construcció i a tot el que impliqui tenir una eina a la mà. Doncs mira, just estàvem a punt de voler acabar la cúpula i hem rebut una trucada de que havíem de fer per ja una escenografia per la companyia Passa Barret, que estrenaven doncs, imminentment i necessitaven una escenografia ambientada en un laboratori dels anys 50 i doncs, amb l'Ot i la Gemma, tots dos amb idees i amb moltes ganes, hem construït molt ràpidament una escenografia. Perquè les molècules transferides no es poden barrejar, perquè el resultat fora monstruós. D'aquesta manera doncs, hem tingut que aparcar una mica el projecte del Domo, ficar-nos de cap amb aquest espectacle, perquè doncs, s'estrenava ara, a principis de maig, i doncs, hem tingut que fer un peron, però ara ens hi tornem a posar i definitivament ho acabem. Damunt del que tens al cap. Heu d'anar cap allà. No hi va haver un sol motiu pel qual vaig deixar el circ, sinó doncs, van ser un cúmul de factors. Tenia ganes de fer coses diferents, portava molts anys fent el mateix i ja et dic, després vaig fer un viatge que em va obrir una mica la visió, vaig poder veure doncs, una mica des d'una visió externa de tot el que estava fent i veia que no m'omplia, el que estava fent ja no m'omplia i necessitava doncs, fer altres coses. Vaig estar un any dubtant una miqueta, els domos sempre els vaig tindre al cap, vaig estar treballant amb un fuster i això ja em va fer decantar a fer domos de fusta. Al Jordi sempre li agradava més la part tècnica que la part escènica, o sigui, ell feia les actuacions perquè s'havien de fer, però a ell li agradava molt tot això, les construccions i tot això li entusiasmava. Nosaltres vam detectar una passió del Jordi amb els domos. Va ser un procés d'enamorament paulatí. És a dir, nosaltres, de fet, estàvem buscant una carpa. És a dir, qualsevol companyia de circ sempre vol tenir una carpa. Una cosa que la trobo completament absurda. O sigui, encara a dia d'avui em pregunto per què tenim carpes o per què ens dediquem a fer això i no només actuar, que és en veritat el que només ens diverteix. Però és com aquella cosa que tenen els artistes de circ que volen tenir el seu espai. Aleshores, des del primer moment, el Jordi potser havia tingut ja més experiència amb altres companyies, havia estat amb Reluí i havia estat amb el Monti, i aleshores ell coneixia de primera mà. Aleshores, va ser ell una mica el que ens va alertar el fet que per tu tenir una carpa de 20 metres necessites pràcticament 35-40 metres per tenir-la, una carpa convencional. I buscant la manera, junts, la vam estar buscant junts, vam trobar la possibilitat de treballar amb cúpules geodèsiques. I jo crec que es va començar a interessar amb els domos quan ens hi vam començar a interessar com a companyia, també, no? Potser era l'any 2011, més o menys. És quan nosaltres vam començar a pensar que volíem una carpa. Vam estar mirant carpes, vam estar mirant maneres de com tirar una carpa. Llavors vam descobrir que hi havia un tio de carpa que no tenia cap ferro gros, ni cap màstil, ni cap peça enorme que la fes tan farragosa, no? I llavors vam entrar al món dels domos.
Doncs després de molts anys ha sigut un esforç molt gratificant. Ens ha costat lo seu, ha sigut una cosa molt entretinguda, és que tenen molta paciència, però a la vegada doncs, el fruit que ens ha donat ens podrà permetre gaudir ara doncs, de tindre un espai per moltes coses. Amb tota aquesta experiència adquirida doncs, ha sigut molts inconvenients, moltes pegues, moltes coses que han anat sortint durant el llarg del temps i això ens ha servit realment per adquirir uns bons coneixements i experiències que de cara a oferir un producte als clients doncs, anirem amb més seguretat. Doncs ara sí que podem dir que després de molt de temps i molt d'esforç i sacrifici i molta paciència podem dir que tenim el domo acabat i a partir d'ara el que ens quedarà és disfrutar-lo i gaudir-lo i a disfrutar.